La sala d'exposicions de la Casa Sant Onge de l'Olleria acull des del passat dissabte l'exposició 25 anys de la banda de cornetes i tambors, una exposició que fa un repàs a la vida d'esta agrupació musical. Del naixement de la banda ens parlava el seu director, Jesús Cebrián. La banda va ser una aposta entre dos o tres companys, en este cas estava Vicent Pons, estava Jesús Cebrián, que sóc jo, i dos o tres més que ens van ajudar i van decidir, antics components de la banda del Pelú, que es diem, de que ja feia 10 anys que no n'hi havia banda de cornetes, i com és una cosa que ens agradava, vam començar a ajuntar gent en l'ermita del Cristo, que per ahí ve el nom de la banda, del Cristo de la Palma, a ensayar, i en l'apoyo dels pares del seu dia, d'aquell entonces, de fa 25 anys, que ens van apoyar molt, i de l'Ajuntament en el seu dia, pues, va néixer la banda de cornetes. A la inauguració de l'exposició celebrada el passat dissabte, 12 de juny, Jesús Cebrián ens explicava també de forma breu què pot trobar allí el visitant. Bueno, pues en esta exposició va trobar, si s'ha pogut donar compte, tot lo relacionat a la banda de cornetes d'estos 25 anys i tot lo que treballem dins d'ella. Així doncs, l'exposició es divideix en apartats molt diversos, des del grup de percussió de moros i cristians, passant pels pitufos i els angelets d'Ontinyent, un apartat dedicat a la Setmana Santa, amb les vestimentes, fotos i instruments. La zona històrica de la banda de cornetes i tambors, també amb fotos, records, plaques, corbatins i trofeus aconseguits. L'exposició també acull una zona dedicada al nou grup de batucada de la banda i una altra en la que es mostren articles utilitzats en la Casa del Terror que esta agrupació musical organitza cada any en la Fira de l'Olleria. A l'exposició trobàvem també a Julià Engo, regidor d'Urbanisme i antic component de la banda, que ens parlava així de la mateixa. Va començar sent una banda de tambors i cornetes clàssica, però actualment fan batucada, fan espectacles de terror per a fira, fan acompanyaments d'entrades de moros i cristians amb grups de percussió i vaja, avui en l'Olleria no hi ha festa en la que no participen i bé, arreu de la Vall d'Albaida o de les comarques centrals doncs sempre participen bé en la Setmana Santa i bé en altres activitats, per tant és una mostra molt significativa del que han sigut 25 anys i del que queda encara per vindre, no? A la Casa Sant Onge també es poden veure fotos dels viatges de la banda i agrupacions anteriors, com la banda del Padre José de Vinalesa. També estan exposats els trofeus i els corbatins que s'entregaran el proper dissabte al 5è Festival de Bandes de Cornetes i Tambors, al que acudiran músics provinents de Múrcia, Palma de Mallorca, Albacete o Barcelona. L'exposició, recorden, romandrà oberta al públic al llarg de tota la setmana en horari de 6 a 8:30 de la vesprada.